Tècnics i regidors de joventut del Barcelonès i del Baix Llobregat s'han reunit per elaborar les bases del nou Pla Nacional de Joventut. El pla actual, vigent des del 2000, ha de ser redefinit i avaluat per tal d'adaptar-se a les noves necessitats i les que vindran en els propers 10 anys. Un procés que, tal com ha afirmat el secretari de Joventut, Eugeni Villalbí, estarà més obert a tots els agents implicats. Per tant, estem obrint aquest procés del Pla Nacional de Joventut no només a la gent de govern més directament implicada, sinó també a tota aquella gent que m'agradaria dir a mi que durant aquests 10 anys han estat a primera línia de foc, han estat a la trinxera desenvolupant i executant les polítiques de joventut, perquè són ells els que millor ens podran donar les opinions i les propostes per millorar el Pla Nacional per als propers 10 anys. Aquesta primera fase de reunions es tancarà el proper setembre, quan començaran una quinzena de tallers centrats no tant en l'àmbit local dels ajuntaments com ha estat fins ara, sinó que anirà dirigit a la interlocució entre institucions i entitats o joves. Entre les primeres propostes que han sorgit d'aquestes reunions s'ha parlat de la necessitat de crear instruments legals que obliguin per llei a fer polítiques de joventut, així com la creació d'una cultura de la participació entre el jovent. Narcís, el tema